Jo comentaré alguna cosa molt breu de logística de campanya, de com farem la campanya aquí a Terrassa, i l'Alfredo ja parlarà també una mica més de missatge més polític a nivell general i a nivell més global de missatge de partit. Nosaltres el que farem a Terrassa sobretot és tenim una màxima molt important i no ens sortirem evidentment de cap restricció i de cap mesura de seguretat que està implantada pel tema de la pandèmia. A Terrassa, igual que a la resta de pobles i ciutats de Catalunya, el PSC farà una campanya 100% segura, farà una campanya en la qual es respectaran totes les mesures de seguretat perquè entenem que per davant de qualsevol dret està el dret a la vida i el dret a la salut pública, i en aquest sentit el que volem assegurar és que totes les activitats que duguem a terme des del partit es facin sempre respectant totes aquestes mesures de seguretat, perquè entenem que així s'ha de fer i perquè no es podria fer tampoc d'una altra manera. Això què significa? Això implica que, per exemple, a Terrassa no farem cap acte físic de campanya. Per primer cop en democràcia, segurament, durant una campanya electoral a Terrassa no farem cap acte presencial, no? I això potser ja ens ho podíem esperar, donades les circumstàncies, però penso que també és quelcom a destacar perquè això mai s'havia produït i creiem que ho havíem de destacar. Per tant, tots els actes que farem, que sí que farem, el PSC té organitzat una sèrie d'actes, seran tots per via telemàtica i per tant es podran seguir pel canal oficial de YouTube del partit i per les xarxes socials, però no seran de manera presencial. Un altre tema en el que estem incidint, encara no ha començat la campanya, però sí que estem incidint ja des de fa dies, és en el vot per correu. En la línia del que dèiem de volem garantir al màxim totes les mesures de seguretat, també volem garantir que qualsevol persona, que ningú es quedi sense votar per por al virus i per por al contagi del virus. Això el que implica és que aquest any, més que mai, hem de fer una campanya potent d'informació de tota la tramitació que requereix la sol·licitud del vot per correu. Ja fa dies que vam començar amb aquesta informació, continuem. Aquests dies, de fet, estem enviant informació a més de 60.000 bústies de tota la ciutat amb els tràmits que s'han de seguir per demanar aquest vot per correu, perquè, insisteixo, la voluntat és que cap persona es quedi sense votar perquè tingui por del 14 de febrer anar a un col·legi electoral de forma presencial i poder contagiar-se del virus. I per una altra banda, deia que no farem actes presencials, però això no implica que no mobilitzem a la nostra gent. El Partit Socialista aquí a Terrassa històricament i actualment tenim moltes persones, hi ha molts militants i simpatitzants que en una campanya electoral també volen participar i tenen ganes de poder ser actius en campanya, i la forma que tindrem de canalitzar aquesta participació serà, com habitualment fem, això sí que ho mantenim, és el tema d'exercir d'apoderats. Sabeu que durant la jornada electoral tenim interventors i apoderats. Aquest any no tindrem interventors per primer cop, només us centrarem tots en els apoderats, però això sí que intentarem garantir que a cada col·legi de la ciutat hi hagi representació dels apoderats del PSC. També és una situació nova el fet de que aquest any hi ha molts col·legis que són nous i que per tant hi ha una gran quantitat de la ciutadania que haurà d'anar a votar a un col·legi diferent del que anava habitualment. Això podrà implicar que durant la jornada electoral hi hagi persones que no tinguin clar a quin col·legi han d'anar. Per tant, també els nostres apoderats aquí hauran de tenir una funció d'orientar i d'explicar a aquella gent que està en el col·legi electoral on és on ha d'anar i on ha d'exercir el seu vot. Per tant, això sí que ho exercirem, com sempre ho hem fet, i tindrem presència gairebé tots els col·legis electorals. I finalment, una altra novetat que iniciem en aquesta campanya és el fet de que obrim l'oficina de la candidata. Així l'hem anomenat, oficina de la candidata.
És una oficina a través de la qual qualsevol ciutadà, qualsevol persona de la ciutat podrà contactar, podrà posar-se en contacte amb la candidata al Parlament de Terrassa, que és la Eva Candela, per poder traslladar-li qualsevol inquietud, qualsevol problema, qualsevol qüestió que cregui convenient, i la Eva prendrà nota i després, en la seva condició de diputada, podrà traslladar totes aquestes qüestions al Parlament de Catalunya. Per poder exercir això, per poder posar-se en contacte amb la Eva, doncs caldrà demanar a través de cita prèvia, a través del telèfon de l'agrupació o de les xarxes socials del partit, i a partir enviant un missatge molt senzill, doncs podrem posar en contacte la nostra candidata amb qualsevol persona, ja sigui per via telefònica, videotrucada, o també podrem fer de forma presencial respectant totes aquestes mesures. Bé, gràcies. Després d'escoltar el secretari d'organització, el Javier García, resulta redundant que digui que ens afrontem, evidentment, a una campanya típica, una campanya molt singular, molt especial, però també molt decisiva pel futur de la nostra ciutat i també del país, de Catalunya. Els socialistes presenten un gran candidat, el Salvador Illa, i també acompanyat per una llista de persones amb molta capacitat de treball, moltes d'elles provenen del món municipalista, amb molta capacitat també de diàleg, amb molt de talent i experiència de gestió. Un conjunt de persones compromesos també en els ideals de progrés i de justícia social, i entre ells la nostra candidata, que no la tenim avui, però la vull nomenar, que és la nostra companya Eva Candela. I haig de dir que comencem, i suposo que aquest és un sentit molt general dels socialistes, comencem aquesta campanya en optimisme, amb expectatives de ser decisius en el proper govern de la Generalitat per superar una etapa de crisi molt general, una crisi social, institucional, econòmica, sanitària, que a vegades ha sigut per causes externes. La pandèmia, evidentment, és un fet sobrevingut, que això, però que també molt sovint han estat també provocades per nosaltres mateixos i en concret moltes vegades pel govern de la pròpia Generalitat. Aquests darrers anys han estat una etapa de tensions, de retrocés també a tots els nivells. Aquesta crisi ens ha evidenciat les carències que arrosseguem des de fa anys en serveis tan importants com educació o com salut. Arribem a aquestes eleccions amb molts problemes econòmics, de salut, socials i un llarg etcètera. Molts, com deia, són fruits d'aquesta pandèmia imprevista i molt cruel que ens deixa un panorama difícil, no només de dolor per tota aquesta gent que ens ha deixat en unes circumstàncies tan estranyes, sinó també per les dificultats de moltes famílies per tirar endavant el dia a dia, per tenir una esperança també d'un futur millor. No és, com deia, un tema exclusivament nostre. Estem veient que afecta a tot el món i que afecta també de manera molt greu. Però també és evident que arribem a aquestes eleccions al molt desgovern. Fa més d'un any, el propi president de la Generalitat, el senyor Quim Torra, anunciava la necessitat de convocar eleccions en primavera per superar les discrepàncies internes del propi govern que presidia. Però no ho va fer i va esperar a la seva inhabilitació judicial. La coalició de Junts per Catalunya i Esquerra Més va deixar el país sense president, sense les seves competències i, per tant, sense la capacitat també de decidir la data de les eleccions que finalment es van convocar, com tots sabeu, per imperatiu legal. Després es van voler sorprendre, i dic sorprendre perquè el que es pretenia era una suspensió, no un ajornament. Quan tothom sabia que el govern no tenia competència, perquè no existia el president que és el que té, perquè aquesta, en definitiva, era del president que no havien volgut nomenar. En definitiva,
tot un conjunt de despropòsits sense justificació. I això per posar un exemple. Portem més d'un any en aquesta situació de provisionalitat i d'incertesa, a més de la pandèmia. Els socialistes volem ser decisius precisament per això, per tancar aquesta etapa, per liderar, si tenim la confiança dels catalans i catalanes, per liderar un govern de diàleg, un govern centrat en la reconstrucció i els problemes del país, dels treballadors i treballadores, de les empreses, dels autònoms i de totes i tots els que cada dia lluiten per sortir endavant. El nostre candidat, Salvador Illa, no és una persona, ja el coneixeu, ni de aspavientos ni de escenificaciones. Es una persona de trabajo, de diálogo, de pacto, una persona de confianza y de responsabilidad. Se ha convertido ahora estos días en el blanco de todas las críticas de los partidos, que han estado mucho más atentos a hacer las críticas que a hacer propuestas. Pero, y lo puedo decir porque lo conozco bien, que eso no moverá al nuestro candidato ni de sus convicciones ni de su manera de entender la política, como ha demostrado en esta profunda crisis como ministro de Sanidad en el Gobierno de España. Y viene arropado también por un gran equipo de mujeres y hombres con gran experiencia en la gestión local y del país, y entre ellas, como decía, nuestra compañera Eva Candela. Totes i tots coneixeu a la Eva, coneixeu la seva trajectòria professional i política, on ha demostrat la seva responsabilitat i també la seva capacitat de pacte, de diàleg i de treball. Estem convençuts que és un gran actiu per Terrassa tenir una persona com l'Eva al Parlament de Catalunya, i estem segurs també que no defraudarà a ningú. I a més, i ho has de dir, estem molt orgullosos com a socialistes i com a terrassens de que l'Eva ens representa. I per això també demanem a la gent, per tots aquests problemes, de que no s'oblidi d'anar a votar. Ho explicava el Javier García, nosaltres estem informant de totes les possibilitats que hi ha perquè la gent pugui votar i pugui votar de manera segura, respectant, evidentment, totes les mesures de seguretat i, evidentment, si no, sempre hi ha aquesta alternativa també del vot per correu. Però és molt important que tothom voti. I, evidentment, si aquells que ens escoltin, aquells que creguin que hem de superar aquesta etapa, que cal iniciar una nova etapa de diàleg amb totes les forces polítiques, en el Govern d'Espanya, en Europa, una nova etapa centrada en els problemes reals dels catalans i catalanes, en la millora de la sanitat, de l'educació, en la millora de les condicions laborals dels treballadors, en l'impuls i la modernització del teixit productiu, en la reducció de les desigualtats. En definitiva, a totes aquestes persones que aspiren i creuen en un futur millor i diferent, els demanem també que ens donin la confiança. Estic segur que ni l'Eva, ni Salvador Illa, ni evidentment els socialistes els defraudarem. I per això us demano que aneu a votar i si creieu en tot això, que ens doneu la confiança. Moltíssimes gràcies. Doncs bona tarda. Gràcies per la paciència que esteu tenint, tots els mitjans de comunicació, perquè aquesta campanya és la més estranya de tota la història i a vosaltres també us està tocant fer la feina amb unes condicions que segurament mai havíeu pensat. Bé, doncs ara mateix vinc de l'acte d'inici de campanya que fa el Partit Socialista i, evidentment, l'hem fet online. I ens ha acompanyat en el plató que ha muntat el Partit Socialista a Pallars, ens ha acompanyat el president, Pedro Sánchez, estava amb el nostre candidat, amb el Salvador, i hem connectat amb les seus de les altres províncies de Catalunya. Bé, dius que tenim un bon programa,
un magnífic programa, molt treballat, portem molt temps treballant-hi i sortim a guanyar en aquestes eleccions. I dius-se sobre l'agrupació de Terrassa i jo mateixa que estem amb moltes ganes de tirar endavant, de treballar i de poder tenir una representació a dintre del Parlament de Catalunya en les pròximes eleccions del 14 de febrer. Suposo que els meus companys ja us han explicat com funcionarà la campanya aquí a Terrassa, però jo voldria acabar de ressaltar, insistir en algunes coses. Farem una campanya, com no pot ser d'una altra manera, pensant en la salut de tothom, per tant no farem actes públics, sinó que tot serà per xarxes socials i online, però sí que farem una cosa que poder no havíem fet cap vegada, que és l'oficina de la candidata, on jo estaré, prèvia cita concertada, a disposició de totes aquelles persones que vulguin conèixer parts del nostre programa o que tinguin alguna inquietud en particular, que vulguin que se'ls escolti i que se'ls expliqui què és el que tenim pensat per tirar endavant Catalunya i per fer de Catalunya la comunitat que es mereix en el seu lloc a Espanya. Doncs poca cosa més a dir-vos, que comencem a treballar des de demà mateix per poder arribar al dia 14 amb totes les forces. Estem amb molta empenta i adaptant-nos, com bé sabeu tots, a les circumstàncies que ens toquen passar ara.